Sí. Bueno, igual vas para tots xatotes. Vista de que ja és l'hora, ja han passat 5 minuts, anem a començar el ple extraordinari del mes de desembre i com és normal i habitual anem a guardar un minut en memòria de totes aquelles víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Bé. Molt bona vesprada de nou. El primer punt, com sempre, l'ordre del dia. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? El donem per aprovat, consentiment? Moltes gràcies. Per assentiment. El punt número 2, control de l'actuació dels òrgans de govern. 2.1, decret d'alcaldia números 1639/2018 de 2 de novembre a 1844/2018 del 30 de novembre i al mateix temps també en el mateix punt de l'ordre del dia anem a tractar les actes de junta de govern local de la 44 a la 47. Alguna pregunta antes d'intervencions? Comencem, senyor Andrés, Vicent. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé, en l'acte 45, el punt 2.3, respecte a la gestió, explotació i manteniment integral del servei públic de la piscina coberta municipal. És el pagament del segon quadrimestre i aprofitant el pago era preguntar si ja l'anterior empresa ja s'havia liquidat, que és el que ens vam comentar en algun plenari anterior, si l'actual empresa ja havia fet les obres que tenia que fer només entrar o només poder fer-les, si ja les ha fet aquestes obres. En l'acte 46 veig que hi ha diversos requeriments sol·licitant als veïns de Silla l'ITE, l'informe tècnic dels edificis que tenen més de 50 anys. A principi de legislatura vaig veure diverses vegades que se li havia requerit als veïns i en el plenari se'ns va comunicar que se feia tan sols si hi havia algun risc i se li requeria si tenia l'informe i que reparara. En aquest cas veig que ja és carrer per carrer que se li està demanant a tots. Entonces, que ens explicaran el canvi de criteri, aunque la llei obliga, però clar, fa 3 anys la llei també obligava i no s'havia fet i ara sí que s'està demanant per el que pareix. Entonces, que ens expliquen el canvi de criteri i si això és obligatori demanar-ho, igual que és obligatori el certificat energètic dels edificis municipals, que van a fer, també han passat ja vora 3 anys i crec que no s'ha fet encara, aunque se presenta la moció i se va a fer. I després en els decrets, el 1640, devolució de la subvenció del plan Empuju per a jovens, que se té que tornar una quantitat de 12.915 euros més interessos i que ens explicaran que es deu que se tinguin que tornar una part xicoteta d'aquests diners. El 1640. Gràcies.
Sí, bueno, l'última pregunta i la contesto jo. I respecte als diners que es tenen que tornar, efectivament, com vostè comprendrà, una magnitud de més d'un milió d'euros, que és el que és la subvenció, generalment, aquest piquet, que és el que vostè està dient, n'hi ha dues coses. O bé, nosaltres assumim la resta per a poder pagar una altra persona a l'Ajuntament de Silla i afegir-les a aquesta quantitat, o bé es torna la quantitat a el que és la conselleria. En vista que tenim 87 persones, la població de tota la Comunitat Valenciana, que més persones joves té treballant i que creien que ja estaven tots els departaments dotats, doncs vam prendre la determinació que en vez de ficar 20.000 euros, doncs preferim tornar aquests 1.000 euros o aquests 11.000 que diu vostè, antes que ficar la resta. Després, eixa la resposta respecte a per què se tornen aquests diners d'aquest milió i pico d'euros. Ara vostè, senyor Valentín Mateo, respecte als informes tècnics. Sí, bona nit, senyor alcalde. Sí, vostè està preguntant respecte a l'obligació d'aportar o fer la revisió de la inspecció tècnica dels edificis de més de 50 anys. Tenien dues maneres, una manera puntual, perquè veu entrava algun expedient o rebíem alguna incidència en la façana, el primer que se feia d'alguna manera era comprovar quina era l'edat de l'edifici, però també, evidentment, a partir de la realitat, vam observar que, evidentment, unes zones concretes que principalment corresponen al que seria el nucli primitiu del municipi estan associades a edificis de més de 50 anys i, per tant, jo crec que l'obligació de tota administració d'alguna manera és començar a realitzar la campanya que estem fent nosaltres des de l'oficina tècnica. I jo crec que no és el mateix demanar un certificat d'eficiència energètica que demanar una inspecció tècnica d'un edifici que estigui garantint el que seria la seguretat i l'estructura de l'edifici. Disculpeu, que estava parlant en el cap de la policia d'una cosa que ha ocorregut i una cosa urgent. Respon vostè, per favor, a la pregunta de la piscina. Vale, moltes gràcies. Senyor Fuster, respecte a la piscina, el mes passat ja t'he comentat un poc la interventora, que s'està mirant fent un inventari per a veure la reunió. Este mes no s'ha pogut fer. Calcule que el mes següent, el mes de gener, se poden donar les dades, vale? Perdón, sí, voldria, en la pregunta respecte a lo dels CITES, què s'ha canviat? Perquè diu que és precís actualment l'actuar per el risc que hi ha en els edificis, però fa tres anys no era tan urgent i ara sí. Per què s'ha canviat així, aquest criteri d'urgència ara i fa tres anys no? Bé, pensava que havia quedat clar. Simplement és perquè comencem a observar que tenim tota una sèrie d'incidències en determinats carrers que estan afectades per aquest tipus d'edifici i una vegada observem la realitat, jo crec que és l'obligació de l'administració d'intentar actuar i començar a fer aquest treball. O sigui, el més fàcil per a l'administració seria, bueno, continuem fent la mateixa tasca i conforme vagin arribant les incidències des de forma puntual, doncs demanem el que seria l'informe. Clar, si després de demanar la inspecció tècnica a tres o quatre edificis en un mateix àmbit d'un carrer caiguera algun edifici també i l'Ajuntament no li haguera demanat en aquest cas la inspecció tècnica, jo sé que el que primer que vostès preguntarien seria per què l'Ajuntament, si en tres anys ha observat i té constància que hi ha una sèrie d'edificis que comença a demanar-li la inspecció tècnica perquè està complint una edat superior als 50 anys, no ha fet aquesta campanya. Jo crec que estem fent aquesta tasca. I és una tasca que no és agradable, perquè és a la gent començar a demanar-li tota una sèrie d'unes inspeccions, però que el que està fent és donar-li la garantia d'una seguretat en l'estructura del seu edifici. Crec que li he contestat, si no... Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, bona nit. Bé, com després nosaltres no intervenim en empreses i preguntes normalment. Felicitar-li als veïns i veïnes el Nadal i desitjar-les el millor per al 2019. I quant a les preguntes, havien quedat ja en este plenari en què, si no mensualment, bimensualment, però mensualment, s'explicarien les comissions informatives
tot allò dels decrets que tenen que veure en l'alçament de reparos, per no tenir que estar preguntant per les quantitats econòmiques que se reparen i de més. El feren vostès una volta, però ja no l'han tornat a fer i tornen a aparèixer decrets. Preguntar així seria en farragós, però sí demanar-li que el tinguin en compte i la comissió informativa que corresponga pues, informen de, almenys dels reparos més importants o que siguin de la norma. Sobre el decret 1742, preguntem per què la diferència de tracte en quantes treballadors o propostes de treballadors de la casa per al reconeixement d'un altre estadi i la plantilla. Fa dos o tres mesos preguntàvem així en el plenari per la creació o l'ocupació en la plantilla de l'animació cultural, cap d'àrea, animació cultural, i contestaven que anava perquè venia en la regulació de lloc de treball del 2003. Nosaltres li preguntàvem que això tenia que passar pel plenari perquè no estava en la plantilla que s'havia aprovat en pressupostos i allò va quedar així. Però tant després, i anem a la pregunta d'este decret, un altre treballador demana també acudir a aquesta regulació de lloc de treball del 2003 i se li contesta, entenem que la resposta és normal per el temps en el que estem, que és que s'està fent una nova regulació de lloc de treball perquè, per tant, s'espera aquest moment oportú per a aquestes coses. La pregunta és per què aquest treballador, que se li demana també passar d'un grau a un altre, paregut, se li contesta que s'espera i a l'altre pues, no se li contesta que s'espera, sinó que directament se li aplica. I en l'aplicació de l'altre, que ens referim al decret 1647, que és la cobertura de lloc de treball, còdic, SC, va, animació cultural, cap d'àrea. Nosaltres ja li preguntarem a vostès que en els pressupostos que aprovaren en la plantilla municipal no apareixia aquesta nomenclatura, no apareixia aquesta persona o aquesta... el lloc de treball sí que apareix en el 2003, però no apareix reconegut en la plantilla de pressupostos del 2018. Vostès, a partir d'aquest decret, el fan aparèixer sense que aquest plenari l'hagi aprovat. La pregunta és com poden vostès modificar la plantilla de l'Ajuntament sense que aquest plenari l'aprovi. Vostès podran reconèixer que un lloc de treball de l'any 2003 que està reconegut passe a ocupar-se o ocupar-lo directament en plantilla, de manera efectiva, perquè aquest lloc de treball estava mort, estava buit, se passa a ocupar per la persona que corresponga. No entrem. El que no sabem és per què modifiquen vostès la plantilla de l'Ajuntament, aquesta, que jo tinc així, sense que este plenari haya donat el seu vistiplau. Aquesta és la pregunta. Perquè en el decret 1643 i després la concreció del decret 1647, vostès ja destinen a aquesta persona a ocupar un treball, un lloc de treball, que no està contemplat en la plantilla. Se suposa que aquest lloc de la plantilla se queda buit. No? M'agradaria que m'expliquessin vostès com se pot modificar la plantilla. Senyor Antonio, en sí? Tot el meu respecte i educació i sense ningú tipus d'actitud. Tu parlant de minuts no tinc ni idea de lo que m'està preguntant. És que és molt complicat, és a dir, plantilla, puesto, C, tal qual, li digui que... Més fàcil. No, però, bueno, no és que ens... Ja li ho dic, però no és perquè no ho diga i vull evitar, és que no tinc ni idea de lo que està preguntant. Jo crec que és més fàcil, si vostè vol, no sé, demà mateixa li ho mire, però que tots aquests canvis, aquestes modificacions i els decrets no són polítics, són tècnics. Sí, per això li dic que... Està parlant d'algo que a mi m'encantaria contestar-li, però no tinc ni idea del que m'està preguntant. La pregunta la deixaré en l'aire, però... Vale, li ho agraïs, però ja li ho dic en tot el respecte, sincer. Hem anat a preguntar-la i tampoc entenen per què no està en la modificació. Al cap de personal, senyor Navarro? No, li diré jo a vostè aquí, lògicament en un plenari. Home, doncs aquí li he de que preguntes al cap de personal, home. Jo pregunto així perquè se suposa que si modifiquen vostès la plantilla, que no tinc així... No, no és així, no. Això no és així, només, senyor Navarro. N'hi ha 200 i escaig persones treballant, és molt complicat saber exactament de qui està parlant. Jo li ho dic, però li ho dic sense acritud, de veres. Demà vinga i si no vol parlar en el cap de personal, li ho diré jo, parlaré en el cap de personal i li contesté. Però és que ara més a mal no puc contestar-li. No sé de què m'hi està parlant. Doncs d'un cap d'àrea d'animació cultural que no està en la plantilla i que se dona.
Sí, però aquest cap d'àrea, per exemple, ja li vaig contestar que el puesto està creat i és cobert. El lloc de treball està creat. Exacto. Jo sí, sí, estic dient que el lloc de treball està creat. Sí. El que no està modificat és la plantilla de l'Ajuntament. Pues, ho preguntaré al tècnic pertinent. Aquestes coses no les fem els polítics. Preguntaré a veure per què no està o per què està o si no té que estar. Sí, les polítics perquè la resposta a un és d'una manera i la resposta a una altra és l'altra. I la resposta no ho és política. Sé, senyora Barro. Després la concreció serà tècnica, però no la proposta és política. No ho sé. Ja. Algo més? Sí. Li preguntàvem en el plenari passat a vostè, a nosaltres pareixia excessiu, vostè va dir que no, lo de el coste de l'encesa tal. Si hagueren tingut aquests datos que després hem tingut, no és que ens pareixeria excessiu, és que ens pareixeria segurament molt més que excessiu. Perquè a part dels 5.000 euros de que ja aprovaren vostès per a gastar-se en l'encesa de la plaça, hi ha que sumar-les 774 del fotomatón, 260 d'un berenar, 193 de personatges, 605 d'animació, alimentació 455, ambulància 280, el qual pujaríem ja més de, a part dels 5.000, altres 2.567. Però a més, com en això no estàvem prou, perquè a la millor no eixíem en algun lloc, contratem també en la premsa per eixir en el diari 816 euros i en la televisió 242. Perquè si no tinga propaganda la cosa i cara. És a dir que la moguda és per 8.625 euros. Nosaltres tornem a dir-li que ens pareix això una barbaritat. Sobre el decret que està relacionat amb els registres de dades a nivell de digital, de les persones, aquestes coses, i la protecció de dades, els nous registres que s'estan creant en l'Ajuntament. Entenem, i li dic perquè així no se'ns explica, perquè preguntarem per uno, entenem que el registre del cadastre és el que toca, se suposa, passarà en el cadastre el registre, digitalitzarà i per acabar, dades que tenim. El registre de dades d'eixides i entrades pues, se suposa que s'anarà conformant amb la gent quan presenta el seu paper per a demanar alguna cosa a l'Ajuntament, en el qual van les seues dades i anirà afegint-se aquest fitxer o aquest registre de dades. El registre del gallet l'entenem, perquè la gent participi i pugui entrar, doncs també entenem que la gent va voluntàriament i s'apunta i se va fent un registre. Però apareix un altre registre de participació, que posa de participació, i aquest sí que no entenem com se va formar aquest registre, si podríem explicar-nos aquest registre com se va anar formant o com se crea aquest registre. N'hi ha quatre, tres ho tenim clar, però jo dic que si és així el que diguem nosaltres no fa falta que es expliqui, però l'altre que no ho entenem, doncs sí voldríem que s'explicara com se va fer aquest registre de dades. Deixarem alguns curiosos i anem a les importants. Si preguntaríem, i en la mateixa mesura que ens pareixia exagerat el gasto per a un acte concret i més el gasto en propaganda de les 800 euros, si per a repartir 3.000 euros en xeques de 50 hem de gastar-nos 1.016 euros en propaganda. És la pregunta. És a dir, si a usted no le parece excesivo que para repartir 3.000 euros nos tengamos que gastar 3.016 en flyers. Este está preguntado por ahí. Vale. Hemos leído en el acta de la Junta de Gobierno de 30 de noviembre, en la sesión 46, que aprobaron ustedes en Junta de Gobierno, en esa, las bases para el sorteo de los 3.000 euros en cheques de 50. Sobre esas bases hemos leído que hay un informe de la intervención. Nos hubiese gustado que hubiese habido también un informe jurídico, a lo mejor llegará el momento de pedirlo, si el dinero de los vecinos se puede agrupar en cheques y sortearlos, está para esto. Pero nosotros lo que le venimos a preguntar, aparte de que de la partida que se va a pagar, o sea, que se dice que se van a pagar esos cheques, es de la partida de becas y subvenciones, me contarán si el sorteo tiene algo que ver con becas y subvenciones, pero lo que a nosotros nos llama más la atención es cómo hacen ustedes unas bases ilegales.
y digo ilegales, tal como suena, porque en la participación en el sorteo dice, y aparte de que se supone que ya se ha realizado, porque el plazo era hasta el 16 de diciembre, que el sorteo se celebraría el día 17, quiere decir que esas son las bases que ustedes aprobaron, ese 30 de noviembre, podían participar en el sorteo las personas físicas mayores de 14 años. Ustedes no saben que eso es ilegal todavía. Que el reglamento para poder que pudieran participar en el gallet las personas mayores de 14 años no está aprobado legalmente. Es decir, que el día 16 se ha acabado el plazo, el día 17 se ha hecho el sorteo, ustedes han permitido que participen mayores de 14 años, cuando en el pleno pasado del 27 de noviembre tenemos 30 días, por lo menos este concejal tiene todavía 30 días hasta el día 27 de diciembre para presentar alegaciones y que este reglamento, esas modificaciones, entraran en vigor. La pregunta es, nosotros le pedimos, lógicamente, que paralicen, si van a paralizarlo, si está suspendido. Cuando nosotros hemos entrado en la web para bajarnos el reglamento de participación del gallet, ya aparecen reflejadas todos los cambios que aprobó este plenario el 27 de noviembre, cuando todavía no ha pasado el mes para que cualquier ciudadano o este grupo pudiese presentar las alegaciones que estuviese pertinentes. Como algo que no es legal, ustedes ya lo están emitiendo, porque yo tengo el reglamento descargado de la página oficial del Ayuntamiento, donde no es legal. ¿Quién controla eso o a qué se dedican ustedes? ¿Y qué van a hacer? Vale. ¿Ya hemos sido condenados? Podemos contestar, ¿no? Bueno, parecía que ya habíamos sido condenados y todo. Respecto, voy a comentarle yo la encendida de luces, no voy a perder mucho tiempo en usted, es decir, es algo político, es cada uno se gasta el dinero que cree conveniente, ¿de acuerdo? Es todo legal, es más de la mitad de este dinero proviene de subvenciones y si es mucho o es poco es algo muy subjetivo y relativo, ¿de acuerdo? Para nosotros ver la cara de felicidad de 2.000 niños, el que te pueda gastar esa cantidad, pues para mí no es ni mucho ni poco, sino que es agradable. Y lo que sí que le digo, y es que me escuche mientras yo sea alcalde, se hará esa fiesta de encendida de luces como mínimo, como se hizo este último año. Le vuelvo a repetir que la cantidad es algo muy relativo y muy subjetiva. Lo que para usted ese dinero es mucho, a lo mejor para mí es poco. Y lo que para usted es poco, para mí es mucho. Por lo tanto, cuando usted esté aquí sentado, o esté sentado en la otra parte de la bancada, que ha estado otras veces, se gasta usted el dinero en lo que le parezca. Señor Salvamestre. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo lamento profundament que el senyor Navarro seguisca en aquesta dinàmica que té vostè de fer un tipus de vella política en l'oposició que és simplement destructiva, basada en la mentira, en la demagogia i en la distorsió dels fets. Perquè no aporta, perquè de fet danya el que és l'ambient polític. Sí, bueno, però és que vostè s'ha tirat 15 minuts o 20 minuts perquè quan les preguntes que vostè haguera pogut fer, les haguera pogut fer en exactament 30 segons. I en compte d'això, vostè s'ha dedicat 20 minuts a soltar mentires, però directament mentires, i demagogies i distorsions, amb l'únic objectiu de destruir. Jo trobo que la ciutadania de Sia mereix alguna cosa millor i esperar alguna cosa més dels seus representants que simplement una actitud destructiva que no aporta absolutament res a aquest poble. Sí. Bueno, el rotllo que vostè ha soltat ha sigut de 20 minuts. Jo confio que en 5 minuts me'n va a sobrar per a contestar a la certa de mentires que vostè. Señor Antonio, usted también lo ha soltado. Deje que suelte el suyo ahora, hombre. Si ha empezado usted. Señor Mestre, continúe, por favor. Si vostè es posa nerviós quan jo li dic mentires, serà perquè vostè diu massa... Quan jo li dic veritat, serà perquè vostè diu massa mentires. I que diu mentires, a lo millor es posa nerviós quan són les veritats. El que no li vaig a tolerar és que vostè solte tantes mentires i que ni tan sols estigui vostè disposat a escoltar de mi que vostè està mentint. I passi a demostrar-li-ho. En primer lloc, vostè ha fet primer una pregunta que no ha sigut una mentira, com la resta de qüestions que vostè ha plantejat, que sí que és una pregunta que vostè ha fet en tota correcció, que ha sigut sobre el registre de participació, que s'han inaugurat uns quants registres, vostè els ha enumerat correctament,
no veia cap problema en aquests registres, però en un d'ells sí que ha vist un problema, que és, bueno, un problema, no és un problema, sinó que vostè ha fet una pregunta legítima respecte al registre de participació ciutadana. I vostè preguntava que aquest registre, com se crea i com se va anar conformant. Aleshores, aquest registre se crea en el mateix moment que se crea el gallet per aprofitar ja el gallet com a una primera possibilitat de poder anar engreixant, de poder anar fent créixer i aquest registre de participació. Per a què va servir aquest registre de participació? Està en la documentació. Aquest registre de participació va servir per a tenir una base de dades de totes aquestes persones que vulguin ser informades de totes les activitats de participació ciutadana que se puguen fer en el poble. Si alguna activitat concreta, específica, puntual, o algun programa participatiu, etc., s'anirà fent un mailing, la idea és desenvolupar aquest canal de comunicació directa amb la gent especialment interessada en rebre mails, per exemple, informatius, al seu correu personal. Per a que això siga legal, les persones interessades han d'acceptar que siguin incloses en aquest registre. Per tant, com se pot alimentar aquest registre? De múltiples formes. Vostè té la base de dades en el servidor i qualsevol web o canal informatiu pot ser utilitzat per a que qualsevol veí o veïna del poble se pugui registrar en aquest registre. Hem començat en el moment del formulari del gallet, que al final del formulari existeix la possibilitat d'incloure's en aquest registre. Qui no vol incloure's no en plena aquesta pestanyeta, no està inclòs. Qui sí que vol estar inclòs, si l'inclou ja, i aquesta base de dades anirà creixent. S'aniran implementant aquestes possibilitats com a opció també de registre en altres webs que se poden habilitar, en la web de l'Ajuntament quan finalment puguem reformar-la, quan tot el procediment de modernització d'administració electrònica aplegui a aquest punt, i altres possibilitats que puguen anar apareguent. No? El cas és que ja tenim el registre creat i ara ja la idea és simplement anar fent-lo créixer i començar a utilitzar-lo, no? Poquet a poquet. Després, la primera mentira que ha dit vostè és sobre les targetes regal que han servit per a promocionar el gallet. En principi, aquests 3.000 euros estaven pensats per a fer un sorteig sobre pues, productes que podien ser interessants, pues, una bicicleta, un ordenador, un telèfon mòbil, una tablet, alguna cosa així. No? Però vam considerar interessant fer unes targetes regals per a que siguin consumides en el comerç local del poble. I ara, en aquestes dates nadalenques, pues, també podia ser interessant. No? I aquestes targetes podran ser consumides en tots els comerços del poble, no? Perquè al principi sí que ho van fer en AESI, però després van ampliar això, s'hi va discutir i ho van millorar. Així que això per una banda. Els 1.700 euros en propaganda que diu vostè no s'han gastat per a promocionar les targetes regal. Vostè ahí està dient una mentira, no? No m'ensenya papers, jo sé perfectament aquests papers com són. I aquests 1.700 euros s'han gastat en propaganda per a promocionar el gallet, no les targetes regals. Per a promocionar el gallet, senyor Antonio Navarro, no per a promocionar les targetes regals. Perquè les targetes regal, ixe regal que se dona aquí a les persones que participen en el gallet i que entren en aquest sorteig, és una de les formes de promocionar el gallet. L'altra forma ha sigut els pamfletos, que vostè està citant el cost dels 1.700 euros. També s'ha promocionat en Facebook publicacions que estaven anunciant el gallet. Per tant, repeteixo per última vegada, perquè una mentira destruís molt. I desmuntar una mentira, a lo millor, està bé que serveixi tres vegades, que és mentira. Els 1.700 euros han estat destinats a promocionar el gallet, no les targetes regal. L'altra qüestió. Vostè diu que els euros, els diners, que d'on se trauen els diners de les targetes regal, són d'una partida que se diu beques i subvencions. I vostè pregunta que per què. Pues jo sap la resposta senzilla i és exacta i no n'hi ha més. Pues perquè la tècnica competent, que és la senyora interventora, en el moment en què se fan les fitxes de pressupost, ella considera que segons un criteri tècnic de com estan ordenades aquests pressupostos per llei normativa, recomana, indica i diguem, reglamenta que el més adequat és que vagi a una partida que sigui de beques i subvencions, perquè suposa que s'entén com una subvenció i no com una beca en aquest cas. I no té més història, això és una qüestió simplement tècnica. Després, acabem ja? Queda no, més? No, me queden dos punts. Sí. Segona qüestió, home, si ha desplegat com a 400 mentides, tindré que anar contestant-les una a una, perquè no se pot quedar sense contestar. Vale, sobre les bases del sorteig, vostè ha dit una altra flagrant mentira, vostè ha afirmat que és il·legal. Bueno, vostè això tindria que demostrar-ho. No és il·legal,
I vostè ha alegat per això, deixem intervindre, senyor Navarro, li estic contestant. En la mateixa tranquil·litat que vostè ha dit totes les seues mentires, jo li estic dient totes les veritats i li estic aclarint, no es posi nerviós, acabarem antes. Aleshores, vostè ha dit que és il·legal, no és il·legal, i vostè ha esgrimit, per a dir que és il·legal, que no se pot sortejar a majors de 14 anys. I vostè ignora, vostè que diu que aquestes bases del sorteig són il·legals, ignora que en aquestes bases de sorteig hi ha una clàusula que específicament indica que els menors d'edat que siguin hipotèticament agraciats hauran de ser acompanyats pels seus tutors, perquè una persona major de 14 anys pot fer moltes coses si va en permís dels seus tutors legals. Per què? I aprofite per a remarcar-lo, perquè és una altra de les qüestions que vostè ha tirat damunt de la taula, és absolutament legal que majors de 14 anys puguin registrar-se en el gallet. I per últim, vostè ha dit que els canvis de lo de majors de 14 anys apareixen ja en el reglament que està en la pàgina web del gallet. Efectivament, efectivament. I jo no tinc cap problema en dir-li a vostè que si això no és normativament correcte, pues ho rectificarem i ja està. Em sembla que no. Per què? Perquè la llei està sempre per damunt dels reglaments municipals. És una qüestió de jerarquia legal. Per tant, si jo tinc un reglament que està sent més restrictiu que la llei, puc no complir-lo. Per què? Perquè si el complic estic sent més restrictiu en els drets de ciutadans. I això és un poc el sentit de la cosa. Ara, jo li repetisc una cosa. Això s'ha fet aixina per a no restringir drets de ciutadans de Silla. Si de totes formes és normativament incorrecte, retirarem aquest reglament i no passa absolutament res. Sí, més, Navarro? No, no és més, senzillament una aclaració. Decretos, es decir, pues, que usted diga mentira no quiere decir absolutamente nada. Su palabra tiene el mismo valor. Vamos, mira, la suya es esta. Y si no se leen ni los papeles que firma, ya me contará. Decreto 1845. Decreto 1826. Ponen los dos lo mismo. Contrato menor, suministros, impresión, flyers en valencià, el otro es en castellà. Flyers de la campaña de difusión para el sorteo de lanzamiento de la xarxa de intercambio comunitario. ¿Lo ha oído? Campaña de difusión para el sorteo. Eso es el decreto. Si eso es mentira, va usted a quien haga el decreto le dice que es un embustero. A mí no. Señora secretaria. Pero podré contestar a eso, ¿no? Sí, después me contesta. Señora secretaria, sí, yo lo que quiero preguntarle es, la Junta de Gobierno aprobó lo que yo tengo, salvo que la documentación que ustedes me pasen sea también falsa, porque yo me leo sus papeles. Entonces, si miento, será porque mienten ustedes en sus papeles. La aprobación que yo tengo de la Junta de Gobierno es que hasta el 16 de diciembre se aprueban las bases por las que el 16 de diciembre se van a sortear 50 cheques de 60 cheques de 50 euros. Y en las bases dice que, se lo he leído antes, pueden participar personas físicas mayores de 14 años. Lo estoy leyendo. Aplicando, lógicamente, la modificación del reglamento que aprobó este plenario el día 27. ¿Esto está en vigor hoy día? La modificación del reglamento, evidentemente, no está en vigor todavía. Vale, li contesto ràpidament a això. Pues és possible que tècnicament s'hagi posat que la promoció siga de les targetes regal, però és més que senzill i simple i molt fàcil de fer i evident agarrar aquest panfleto i donar-se compte que el que s'està promocionant és el gallet. I en aquesta promoció del gallet apareix que n'hi ha una promoció de targetes regals de 50 euros, de 60 targetes regals de 50 euros. Per tant, no és estrictament incorrecte el que figura ahí, però des de luego que no és tot el precís que hauria de ser. I aquests flyers, si sols n'hi ha que observar els flyers que es van repartir per el poble, el que estan promocionant és el gallet i no el sorteig, perquè el sorteig forma part de la promoció del gallet. M'entén això? Per tant, això ni és mentira, de deixar ser mentira, és simplement una cosa incorrecta. Les mentires vostè les ha dit en altres jocs, acusant d'il·legal per una banda, acusant de que el sorteig estava mal fet, en fi. Bueno, muchas gracias. Vale, continuamos con el pleno.
Bueno, pues lo analizaremos mañana en Junta de Gobierno. Vale. ¿Le parece bien? Y lo hablamos con la secretaria. Perfecto, lo vale. Leeré. Señora secretaria, mañana en la Junta de Gobierno, como estamos todos los miembros del Gobierno, lo hablamos allí, ¿de acuerdo? Y tomamos una decisión y se la transmitimos a usted. Vale, continuamos con el pleno extraordinario del mes de diciembre y vamos ahora a animar al Subtec a tratar y debatre. 3.1. No, Serafín, no. No. Declaració institucional i creació de la Comissió d'Elaboració i Seguiment d'un Pla contra la Violència de Gènere i Diagnòstic Previ. Aprovació. Alguna pregunta al respecte? Bé, passem a la votació, si voleu. Vol vostè preguntar, senyor Andrés, sobre això? Sí. Sí, bueno, jo voldria fer algunes preguntes per aclarir, no? Perquè després de llegir l'informe pues quedem un poquet estranyats, no? Més que estranyats, estupefactes, no? I ens agradaria pues preguntar a la regidora en qüestió, si, perquè ho hem preguntat ja en moltes ocasions, però no se'ns ha contestat, si ja se coneixen els datos, percentatges, sobre la quantitat de funcionaris que són homes i dones, ja no només a nivell local, sinó a nivell comarcal, a nivell autonòmic, si coneguem i si també si se coneixen ja les dades de les nacionalitats dels assassins, els agressors a les dones, de la violència de gènere que estem patint en aquest país. ¿Contesta vostè, senyor regidor? Pues a nivell comarcal, pues la veritat, jo soc regidora i tinc el meu àmbit de competències i silla, per tant les dades no les puc dir, però a nivell local crec que l'any 2017 varen fer el pla d'igualtat de la plantilla de l'Ajuntament i ahí estan reflectides totes les dades sobre la plantilla municipal, tant d'homes, de dones, masses salarials, en distribució i les mesures que caldria aportar per a tindre una plantilla més equitativa de lo que la tenim, que simplement radicava en dos millores, augmentar en la brigada d'obres el número de dones i també en el cos de la policia local, i se seran principalment els temes. I respecte dels agressors, doncs això és una informació privada, confidencial, que nosaltres com a regidores evidentment no tenim accés, perquè això està dins del Biogen i és una base de dades a la que tenen accés els cossos de seguretat i l'equip social base, ni tan sols les juntes locals de seguretat on nosaltres assistim i la informació que vostè pregunta se facilita ni se fa pública. Sí, senyor Andrés. Sí, bueno, no m'ha contestat, em diu que sí que té coneixement de quins serien els percentatges, però no mos diu així públicament, mos diu que se volen incrementar la brigada d'obres i el cos de policia local, però no mos diu en el total dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Silla quin és el percentatge de dones i quin és el percentatge d'homes. Vols saber els números? Estan publicats en la pàgina web, en silla.es/igualtat. Ahí té el pla d'igualtat de la plantilla de l'Ajuntament. Ara li el consultaré per no endarrerir més el plenari. I si volen, en precs i preguntes, al final del plenari li dic exactament les xifres. El que jo estic molt satisfeta és que en els càrrecs màxims de l'administració local pues tenim una presència femenina prou potent. I això és la dinàmica que també n'hi ha que seguir, no? En els grups A i B de l'administració local, que són els de màxima qualificació, pues la veritat és que s'ha fet justícia també amb les dones que tenen molta formació i en les bolses de treball, no d'ara, sinó d'un procés llarg de temps, pues han anat guanyant les oposicions dones. Així i tot, hi ha dos cossos desequilibrats, com li dia, que és la policia local, on cal incorporar agents dona,
i també la brigada d'obres, que són pues, professions masculinitzades. El número exacte, si vol, ara després ho diguem, però és que com tenim incorporacions a través de programes subvencionats per la Generalitat, doncs els últims 98, doncs per exemple, no li ho podria dir, totes les incorporacions de valents joves, ahir no li puc dir la quantitat perquè són treballs que venen vinculats a programes del Servef i no són plantilla definitiva de l'Ajuntament. Però la foto fixa la té en un pla d'igualtat molt extens, un bon diagnòstic que farem en 2016. I ahir ho pot comprovar vostè i mirar els percentatges, el que cobren els homes, el que cobren les dones, està públic, està en la pàgina web penjat, no d'ara, de fa 3 anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Jo li puc contestar, per exemple, estem en el punt de l'ordre del dia. No estem en juntes de govern local, senyor regidor. Estem en l'ordre del dia. Estem en preguntes i el senyor regidor ha cregut convenient fer la pregunta. Si li se contesta, ja està. Jo el que li puc contestar a vostè, a veure si li puc tirar un poc de llum, és que aproximadament en l'Ajuntament de Silla estem entre un 65-35 entre homes i dones. Estem en 62 aproximadament. Després tenim dones més que homes. Després tenim també l'Ajuntament de Silla, per exemple, perquè tinga un ordre de magnitud, igual no li val, però per exemple, entre el dimarts, dimecres i dijous se va fer la selecció per a 30 persones en 3 cursos de formació que acaben de treure ara, que és jardineria, construcció i electricitat, dels quals són 16 dones les que han entrat i 16 dones front a 14 homes. I per a que tinga també un punt de comparació molt important, com bé li estava dient la regidora, en el curs de construcció són 6 dones i 4 homes. És a dir, nosaltres sempre estem lluitant per a que siguin les dones les que més possibilitats tinguin d'encontrar un treball i més en els llocs que sempre han sigut més estigmatitzats per les dones. També li dic que en qualsevol procés de participació, només per ser dona, tens ja una sèrie de punts superiors. Si és dona maltractada també, ja s'ho puc dir perquè és públic, d'acord? I una sèrie de coses que sempre milloren també la inclusió de la dona en el treball. Crec que en això estem prou bé, senyor regidor. Alguna altra pregunta? Vale. Volverem a fer alguna pregunta al punt de l'ordre del dia o fem una intervenció? Vale, senyor Andrés. Pues després de moltes gràcies, senyor alcalde, per haver-nos donat els datos que esperàvem que ens haurà donat la regidora de l'àrea. Bueno, vostè diu que n'hi ha 2 cossos desequilibrats, però per lo vist, 2 cossos equilibrats on la dona pareix que tinga menys representació, però tots els altres cossos i totes les altres àrees de l'Ajuntament, la dona té més participació que l'home. Per tant, això que vostès parlen de, en el marc normatiu que reconeix legalment la igualtat entre dones i homes, així estaria desfasat, no? En discriminació a l'home. Vostè sí, ho acaben de donar les dades ara. Dic que sempre les dones tenen un parell de punts més a l'hora de poder optar a un lloc de treball en l'ordenament públic. Això no és igualtat. Així moltes de les coses que diuen vostès en els seus informes es contradixen, no? Es contradixen del tot. Parlen d'igualtat entre homes i dones i ara resulta que les dones ocupen més llocs, ocupen més puestos de treball en els ajuntaments. Bueno, sí, ha parlat el senyor alcalde de que tenim un 65% de funcionàries, 62-65% i un 35% seria d'homes. Però sí, el que n'hi ha és desigualtat, però n'hi ha desigualtat en discriminació a l'home. Per què no pelea vostè per la igualtat de l'home i que el 50% dels funcionaris siguin dones i el 50% siguin homes? Clar, és que té que ser així. És que té que ser així. Mira, nosaltres la violència de gènere la condenem. Condenem la violència de gènere, però volem que s'apliqui la igualtat. Volem que s'apliqui la igualtat també en la violència de gènere. Volem que s'apliqui. Els estudis que vostè ens diu que són privats i que no volen treure la llum, doncs ja n'hi ha partits polítics que estan preocupant-se de treure-ho a la llum. Baix el mant este de la discriminació, al final el discriminat està seguint l'home. Que la violència de gènere no té la presumpció d'innocència? No la té, directament és culpable. També n'hi ha discriminació en aquesta part. La dona té un número de telèfon on puga tocar
si és maltratada, per desgràcia, però almenys el té. Almenys el té. Això també és discriminació. Però d'això no volen parlar. Parlen només que n'hi ha dos cossos desequilibrats, el de la policia i el de la brigada d'obres. Però tots els altres que estan desequilibrats en detriment i en perjuí de l'home, d'això no cal parlar. Doncs bueno, si està este servidor, que sí que ho va fer públic, i ho diu així públicament, i vostès ho tenen que respectar. No pot ser que vinguin així en un informe de quatre fulles per davant i per darrere parlant d'igualtat entre homes i dones i ara resulta que n'hi ha desigualtat en perjuí de l'home. Per adquirir llocs de treball, per la violència. N'hi haurà homes que pateixen també violència, n'hi haurà homes que pateixen també violència, tant física com psíquica, però així no són nombrats, només és la dona. On està la igualtat així de la que vostès fan gala? Jo no la veig, la igualtat, ixa. Jo no la veig. Nosaltres condenem la violència. Condenem la violència. Condenem el maltractament familiar. Però aboguem per la verdadera igualtat, no per la igualtat que vostès prediquen, que realment és una desigualtat a tot tipus de nivells. Això és el que passa. Senyor regidor. Sí, sí. I això era l'apreciació que volia fer. I els datos me s'han donat a vostès. No... Gràcies. No es poden extrapolar aquests datos a nivell nacional, ni internacional, ni comarcal, com vostè dia. Vostè està fent la seva política i jo l'entenc, senyor regidor. Vostè està defensant una forma de fer política, una postura, jo l'entenc, jo no la compartisc en absolut i jo calculo que ningú és que està així, però bueno, jo el respecte que vostè faci la seva política. Alguna intervenció més, senyor Navarro? Sí, per a trencar el gel hasta que arribi el govern. Allà. Sí, no, per a manifestar el nostre recolzament, lògicament, a la postura de la creació d'una comissió de seguiment i luego el seguiment del pla que se vaya a fer en aquest ajuntament contra la violència de gènere. Faltaria més. I ja està, i no més debat. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? Senyora regidora, vol vostè participar? Sí, voldria participar perquè pues, el discurs que ha fet el senyor d'Espanya 2000, no vull entrar, no l'entenc ni el comprenc perquè se basa en la mentida. En l'Ajuntament de Silla la plantilla encara no està equilibrada, ni un 45 de homes, un 55 de homes contractats i un 45% de homes, o sigui que encara estem les dones en un nivell inferior. Si vostè coneix homes que patisquen violència, violència psicològica, violència, doncs el que han de fer és denunciar-ho perquè els hauria vostè d'ajudar, perquè normalment per el masclisme, per la mentalitat de l'home, doncs, aquestes coses li fan vergonya i no se trauen a la llum. El que és ben cert és que el número de víctimes dona de violència de gènere doncs, creix d'una manera preocupant. I és alarmant com des d'un plenari un regidor democràtic pot estar defensant aquestes postures que encara ens deixen a les dones pues, en pitjors condicions. Jo sí que l'anime a vostè a que quan veig una injustícia en algun home pues, que l'anime a no tindre vergonya i a denunciar-ho perquè al final és tan injust un maltractant a un home que a una dona. Però el que està clar és que per la societat patriarcal i per l'herència masclista i l'educació rebuda pues, encara se produeixen moltes situacions de desigualtat de tracte i de violència dels homes cap a les dones. Sobre la plantilla de l'Ajuntament, tot el que vulgui entrar en detall, vostè crec que no va assistir a cap reunió del Pla d'Igualtat quan el vàrem elaborar i estava convocat. I haver estat molt bé que haver vingut i així tindria una visió real i no falsejada, com ha demostrat en la seva intervenció, de com està els desequilibris que té la plantilla de l'Ajuntament, inclús podia haver fet propostes, aquestes propostes que vostè creu que serien tan positives. Quan vulgui, pues, està penjat el Pla d'Igualtat, és molt interessant i l'invité a que... ja que no el coneix, pues, puga estudiar-lo, llegir-lo i fer les propostes que considera la comissió. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, vostè me diu falsejar, pues són els datos que ens ha donat el senyor alcalde, que forma part del seu equip de govern. Per tant,
fiquem-nos d'acord amb vostès. Vostès me donen els dades quan jo faig la pregunta, jo defenc una postura sobre aquests dades i ara vostè me diu que els dades que m'havien donat vostès són mentira. Vostès el que passa és que utilitzen els dades conforme els ve en gana. No? Vostè parla d'igualtat, fica igualtat, però quan un home va denunciar, per què? Tindrà les mateixes conseqüències que denuncia un home violència de gènere que una dona? No. Automàticament, no. Automàticament, no faci aixina en el cabet, perquè si una dona denuncia un home només per xillar-li, automàticament no té presumpció d'innocència i va detingut. La dona no se la deté. Aixina que no vinga en que això és igual, perquè això no és igual. I miren-se vostès les seues lleis de violència de gènere perquè no funcionen. Són ineficaces total. Segueixen matant a dones i és el que n'hi ha que erradicar. En les seues lleis no funciona. En les seues lleis la cosa va mal. I conforme més apliquen les seues lleis, pitjor. Més violència de gènere està haguent. Així que facin-se un mirar, no vulguin tindre la raó absoluta de l'aplicació de lleis en violència de gènere perquè no funcionen. Ixes no funcionen. N'hi haurà que aplicar-ne unes altres. Tindrà que haver lleis contra la violència de gènere, per l'home i per la dona. Però les que vostès practiquen no funcionen. I els datos estan ahí. I els datos estan ahí. Per desgràcia, el número de dones mortes en guany. Això són els datos. I vostès, els responsables d'aixes lleis, que no han pogut fer que aixos datos vagin arrere. O sigui, que no maten a dones. Per tant, facin-se mirar. Perquè aixa manera d'avassallar i de discriminar a l'home en el nucli familiar, baix les seues lleis, baix les seues lleis estan portant un efecte retroactiu. Un efecte retroactiu, repetisc. I aixina és el que se tenen que fer mirar. Això és el que se tenen que fer mirar. És una postura real, datos reals. Els datos que m'ha donat l'alcalde, els datos que ha donat sobre els seus resultats de les lleis de gènere. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora regidora, vol contestar vostè? Sí, senyor Navarro. Sí. A favor de la llei contra la violència de gènere. I com n'hi ha dones que maten perquè existís una llei, a lo millor tindrien que eliminar, vaig llegir l'altre dia, els parcs de zebra, perquè n'hi ha cotxes que atropellen a persones en els parcs de zebra. No té sentit. Les lleis, si són queden curtes, s'allarguen. Però si no estiguera, seria pitjor. Nosaltres la recolzarem. Moltes gràcies. No? Sí, jo li volia contestar a vostè respecte al l'altre dia, ara que està de moda aquests partits que estan així com a setes, no? D'ultradreta, que veu que està de moda, i tots defenen exactament el mateix que vostè està defenent, perquè veu que n'hi ha una part de la població que se creu tot el que li diuen. Pues l'altre dia era molt curiós quan estava jo analitzant els datos, que efectivament vostès van dir que per ahir, i dic vostès, perquè vostè perteneix a un partit exactament igual que el senyor Abascal, que l'altre dia deia que la majoria de denúncies són falses de les dones. De 10 anys crec que han hagut 1.220.000 denúncies de maltracte de gènere i sols 65 denúncies han sigut falses. És un 0,00000. El senyor Abascal diu que el 20% de les denúncies eren falses. Falso és ell i falso és tota aquesta gent que està intentant dir a la societat algo que no és real i que està jugant en algo tan sensible com és la violència de gènere, que sense anar més lluny, després d'ahir o fa tres dies tingueren la desgràcia d'esta pobra xica que va topar en un no sé com qualificar-lo. Per tant, jo crec que aquest tipus de suspicàcies, aquest tipus de comentaris que fan no està afavorint a res, senyor Andrés. Vots a favor de la moció que duguem al plenari? Vots en contra? Abstencions? Vale, passem al segon punt. Servei de recollida i custòdia d'animals errabuts o decomissats. Errabuts o decomissats. Delegació i la gestió i execució del contracte. Alguna pregunta? Sí. Sí, volia preguntar este canvi, quins beneficis suposa el canviar del servei els afegir-se a la que ens ho gestionen respecte a lo que s'estava fent ara. I
que es deixaren clars si, a més de recollida, està inclòs el que és la custòdia, perquè han sentit esta setmana passar en altres municipis que estan havent problemes per la recollida i sacrifici indiscriminat d'animals. I era pues, que recalcar si sí que se va a custodiar i no va ser un sacrifici indiscriminat d'animals. Sí, per suposat que sí. Les coses es poden quantificar sempre per qualitat o per quantitat. Qualitat estem parlant del servei, que és el que vostè estava dient, i també la quantitat, que també és important. Nosaltres estem treballant en este, es diu Alpe, l'empresa que està ubicada en Sollana, estem treballant tota la vida en aquest ajuntament i fa un any i mig o dos, inclús més, que estava en precari. D'acord? En el nou pla de contractació tingueren que traure-lo i entonces jo pertenc també a la Mancomunitat, estic en la directiva, en la direcció, i entonces la Mancomunitat des de fa un parell d'anys que té també un servei. Dona la casualitat que el mateix servei que tenen nosaltres tenen contratat és el mateix servei que té la Mancomunitat, és a dir, Alpe té la Mancomunitat i Alpe és el mateix. Per tant, el que és el tema de la qualitat, que és el que jo li vull dir, és el mateix, d'acord? Mateixes instal·lacions, mateix menjar, mateix sol, mateix clima i mateix manteniment. Bé, respecte al tema econòmic, anem a ahorrar, però em fa vergonya parlar d'això, perquè quan estem parlant d'aquestes coses, pues, l'ahorrar 1.000 euros... de 6.000 aproximadament, l'estudi econòmic diu que anem a ahorrar, que ens va costar uns 5.000 i pico euros, per tant anem a ahorrar uns 1.000 euros a l'any, però per a mi això no és important, que és el que li vinc a dir. Ha millorat molt el servei, ara normalment no és sacrifici zero, perquè això és mentira, però s'intenta donar en adopció a quasi tots els animalets que entren per ahir. Sols el que està molt malet o el que està molt major, que no el vol ningú, al final el tenen que sacrificar. Però no han canviat el que és la seguir seguint en Alpe, exactament igual, i el que sí que han reduït per acollir-se a la Mancomunitat és el cost de lo que li va costar a aquest ajuntament, que estava al voltant d'una mitja de 6.000 i anem a pagar uns 5.000 euros. Alguna pregunta més? La duració del contracte? Crec que són 2+2, no ho sé, però... Uno? Pues uno. Sí. Ja li ho dic també a nivell de... Mos han col·locat, perquè no volien deixar-nos entrar. Claro, perquè com estàvem pagant més allà, diuen, pa què collos van anar-se a l'altre puesto? Mos han deixat entrar. Alguna pregunta més? Passem a votació? Intervencions? Sí, senyor Navarro? Aunque sea pequeña y por lo menos para tratar de desmentirle un poco para que se sume, porque si no votaríamos en contra. Claro. Primero agradecerle que en dos días nos han pasado la documentación, la pedimos porque queríamos ver ciertos datos, lógicamente referidos a la tenencia, la habitabilidad y el sacrificio cero. Y bueno, primero agradecer que nos enviaron la documentación enseguida, se lo hemos podido ver. De la documentación que se desprende, que nosotros tenemos y el pliego que se va a aprobar o que se supone que se le pasará, el sacrificio es cero para los animales recogidos en nuestro pueblo, que es lo que nosotros vamos a conveniar. Por lo tanto, en principio sí, ningún problema. Los precios está claro que pues, se pueden debatir, se pueden discutir, este tipo de cosas. La estancia para los animales que de nuestro, que recojan de nuestro pueblo, permanecerán, digamos, en su sede, la sede de Gossos Alpe, mientras no sean adoptados. Por lo tanto, tampoco hay ningún problema. Es decir, bajo esas dos premisas, por eso corregirle a la anterior, porque si no, alguien que nos esté escuchando dice, ¿cómo vamos a aprobar algo para que los animales que aquí estén en peligro los llevamos allá y allá los maten? No, en principio no. De las actas que, por lo menos a nosotros, nos han pasado y en esa confianza estamos, y si no es así, pues en su momento lo denunciaremos, el sacrificio de animales es cero para todos aquellos que se recojan en nuestra población y se mantendrán con la habitabilidad necesaria hasta que reciban la adopción. Eso es lo que aparece en los pliegos y en las condiciones para que la Mancomunidad lo apruebe. Muchas gracias. ¿Alguna intervención más? Sí, señor Simán. Gracias, señor alcalde. Simplemente... li preguntava la durada de l'any més que res per veure com anava l'assumpte, perquè nosaltres quan se va aixir este pla en la Mancomunitat, pues vull que això no també té les reticències, perquè vostè ara està comentant que s'ahorraríem 1.000 euros, que no són diners amunt i avall, però claro, això és cost unitari. Nosaltres teníem el servei, vingueren
a per un gos on ne vingueren 25. Entonces, si se passen de, per exemple, la quantitat de l'any 2018, no ho entès jo quan ho ha llegit. O sigui, pues... Mire, val. Vaig a contestar-li als dos, tant al senyor Navarro, sí, com a vostè. Més que res per aclarir, anem a votar a favor, però més que res per... No, no, si la mateixa pregunta, les mateixes claro. preguntes que vostès se fan me les faig jo, i a més és un tema molt delicat, i jo sóc el regidor competent, i millor condicions en les que estan en els animals que han estat en la vida és Sara, que inclús tenim una regidoria de benestar animal, estem intentant fer tot el possible. Quan se parla, senyor Navarro, de sacrifici zero, això és una entelèquia. Això és una entelèquia. No tenen, sí, no, si ho fica ahí, però això és un conveni que és universal i estàndard. Però a mi no me costaria res, mire, jo és que el problema que tinc és que sóc tan clar que no puc dir mentires. Això és una entelèquia. O sigui, sacrifici zero no existís en ningú lloc del món. Per exemple, nosaltres així, a part d'això, tenim també un conveni en l'Hospital València Sur, un conveni que ningú animalet que se troba perdut en el poble, atropellat o en mal estat, se du a l'hospital, se té allí un temps, se cura, i també el que tenim conveni a tenir és que nos maten. Pues ja li dic jo a vostè, perquè jo vaig allí a visitar-los com si foren malalts, que quan un animalet està que no està, pues al final els mateixos, sí, per això li dic, que a lo millor, no, però jo sap per què li ho dic, perquè jo tinc molt de tracte ara en animalistes. Els animalistes estarien, disculpeu, no vull estigmatitzar ni vull demonitzar ningú, n'hi ha gent que per al que vostè és un metge, que és un veterinari, diu que l'animalet està per a eutanasiar, d'acord? N'hi hauria algú que diria no, n'hi ha que tindre-lo hasta el final, per això li dic jo, matisse al senyor Antonio, en que 0-0 no existís. M'entén el que vull dir-li, no? Però està d'acord, no? Entonces, en el que jo volia dir-li, d'acord? Respecte, senyor Simeón, respecte a el que vostè estava comentant del tema del cost, el que estava fent jo era veure exactament, mire, el conveni que teníem nosaltres en Alpe anteriorment, vostè tenia un cost de 320 euros més IVA tots els mesos per recollida. I a part, el servici. La suma, tots els anys, tinc 4 anys així, després li passaré els 4 anys, la suma dels 4 anys són una mitja entre 6.000 i 6.700 a l'any. Estan així totes les factures, d'acord? Extrapolant aquests datos al nou conveni d'ara, que no ens cobren un manteniment de 400, encara que la recollida és més cara, extrapolant els datos al final és més barat. Per què? Perquè vostè sol, sense vindre per ningú animalet, li cobraven 4.800 euros a l'any. Ara, si no n'hi haguera ningú animalet per el carrer, cobrarien 0 euros. I tenim la gran sort de que la població està molt sensibilitzada en el tema del benestar animal i cada vegada hi ha menys animalets per al carrer, ho podreu veure, que ja no n'hi ha quasi animalets per al carrer. Per tant, este conveni és molt més millor per a l'Ajuntament de Silla, perquè any darrere d'any la conscienciació que estem fent el que fa és que la gent no abandoni els animals, per tant, al final, quan no pagarem els 4.800 euros, doncs igual vostè paga 2.000 o 1.000 o 1.500. Jo crec que han fet una bona operació, estic molt content i res, es demana el seu suport i adelante. Alguna intervenció més? Anem a votar. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Vale. Passem al següent punt. Proposta de la sol·licitud de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives per a finançar l'ampliació de la jornada d'un tècnic mitjà de l'equip SEAFI. Bueno, crec que recordar que això és una de les subvencions que ens venen de Conselleria, que ens donen el 75% d'un abogat, no, senyora regidora? No és este? Pues, comente vostè. Bueno, lo estuvimos comentando en la comisión, es el equipo específico de intervención a la infancia y la adolescencia, que es el SEAFI, ¿vale? Que durante este año han existido cambios estructurales organizativos en la composición de los equipos de atención de primaria y servicios sociales. Este cambio ha posibilitado la ampliación en la detección de necesidades en la infancia y ha generado una intervención más compleja, más técnica, interdisciplinar y eficaz. Debido a esto, hemos tenido un incremento en el número de revisiones de coordinación para el tratamiento de casos y un crecimiento notable de solicitudes de intervención a menores y a sus familias. Y por ello solicitamos a la Consellería de Igualdad y Políticas Inclusivas la ampliación de la subvención de media
a jornada completa de la técnica media del equipo de ella por las necesidades detectadas. Simplemente es eso. Disculpa, creía que estábamos hablando del servicio jurídico. Vale. ¿Alguna pregunta? ¿Sí? Sí, gràcies. Per tot l'exposat, en la proposta d'acord venen tres punts. El primer, el segon i el tercer. Correcte? Estem parlant de l'equip de EEIIA, no? Entonces, per tot l'exposat, es formula la següent proposta d'acord, que hi ha un punt primer, un punt segon i un punt tercer. I a mi m'agradaria que m'explicaren el punt tercer, que diu traslladar aquesta resolució a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, que és el que se pretén en aquest punt concret. Lo acabo de explicar, estamos solicitándole a la Consellería este incremento. Tenemos en el SEAFI tenemos una jornada completa y una media. Como no, hemos notado el incremento de trabajo que tenemos, pues pedimos la que tenemos media que nos la ponga jornada completa. Simplemente le estamos pidiendo esto. Vamos a ver. ¿Qué entienden como políticas inclusivas? Es lo que... Yo de verdad. Pues vale, contéstale tú. Brevemente, ¿qué es política inclusiva? Tampoco vamos a hacer aquí... No, pero ¿qué son políticas inclusivas? ¿Qué quiere saber, concejal, qué es política inclusiva, señora concejala? No sé, ¿sabe usted qué es el SEAFI? ¿Vosted sabe qué es el SEAFI? Es una psicóloga y una trabajadora social que treballen en la infància i en l'adolescència amb un possible risc d'exclusió social, educativa, de conducta, de comportaments. També fan teràpies familiars per ajudar a aquesta família a donar-li suport al xiquet o a la xiqueta o al jove i estan coordinats també amb les escoles. Tot això és privat perquè tot el que afecta a la casa de la Font de la Bàscula és informació sensible que vostè com a regidor, quan no ha tingut mai la competència de serveis socials, no ho pot saber. Però són serveis que possibiliten que ningú xiquet o xiqueta es queden fora de tindre una vida plena, una vida educativa i una vida en un creixement, en un desenvolupament amb el major equilibri possible. I això ajuden els professionals. I aquest servei està finançat per la Conselleria de Polítiques Inclusives. Per això se li sol·licita a la Conselleria que ens doti econòmicament per ampliar a la treballadora social del 50 al 100%. Per a què? Per a que cap xiquet, xiqueta o jove d'aquest poble que pugui tindre alguna dificultat es quede fora. Això és la inclusió, que cap persona es quede fora o al marge de poder desenvolupar-se de manera integral. Vale, sí, senyor Fuster. Sí, també volia fer una pregunta, perquè estava llegint que fins al moment estava subvencionat el 65% per Conselleria i 35% pagava l'Ajuntament, l'entitat local, i que pareix ser que segons pressupost en el 2019 seria el 100%. Si ampliem aquesta mitja plaça també seria el 100% de tot. I si, no ho dic perquè si no ens ho donarem, però si queda l'1,5% en el 100%, a nivell de cost també se quedaríem millor que estàvem econòmicament, aunque no tindríem el personal. Alguna pregunta més? Intervencions? Sí. Sí, a vostès li resulta estrany que jo faci una pregunta, perquè avui que responguen a aquesta pregunta és l'obligació nostra controlar preguntant i la de vostès si saben o poden o volen contestar, ok? I ja està, i no tenen per què alarmar-se tant quan un regidor fa una pregunta tan senzilla, Tan senzilla. Vostès parlen de que les seues polítiques inclusives, el que sol·liciten així, és per a que ningú xiquet es quede fora. Vostès ho han dit això, no? Vostès ho han dit això. Vostès, entonces, en estos anys han tingut un fracàs enorme, no?, en polítiques inclusives, en l'educació. Sí, sí. Vostès tingueren un xiquet en el Col·legi Reis Catòlics, que ha estat quasi 2 anys, sense que el deixaren entrar en l'escola a donar classes, i ara n'hi ha una sentència que la justícia obliga a
escolaritzar de nou el xiquet. Vostès, en aquest aspecte, pot dir que per un cas que vostès han tingut per recolzar d'un xiquet en una situació d'autisme, així que diuen que és molt secret, que està, això no és secret, perquè això ha estat en la premsa durant un any i mig, el patiment d'aquesta família, sí, ha sigut així, sí, i a part que n'hi ha una sentència que se l'han tingut que papar vostès, una sentència, sí, se l'han tingut que papar vostès perquè vostès no recolzaren degudament a aquesta família i a aquest xiquet perquè se poguera escolaritzar, es deixaren fora d'aquesta escola defendent les polítiques d'inclusió educatives, sí, que havien aprovat des de la Generalitat, però així després estigui molt bé treure-ho en el diari, però després a l'hora d'aplicar i de plasmar la realitat no ho varen fer aixina. La mare d'aquest xiquet no ha tingut ningú mal de cap en fer pública aquesta situació, en fer públic el nom del seu fill i de quina manera va ser apartat de la seva aula i dels seus companys de sempre. I vostès pues, li varen dir que no se'l podia escolaritzar, vostès li varen donar altres opcions diferents a les que els pares sol·licitaven, obviant les seues polítiques d'inclusió educativa en el municipi. I ara pues, tenen una sentència que obliga al director i els obliga a vostès, sí, a vostès, que en el seu moment no feren res per a aquesta família, més que donar-li opcions X, que no eren les que degudament la justícia aplica ara mateixa. Per tant, tot això, igual que el d'antes, és palla, que vostès venen així al caravista, al buenisme, a vendre així la moto, i després, quan tenen l'oportunitat de fer les coses com toca i passar a la pràctica, que és la realitat de la política. Perquè una cosa és vendre la moto i traure documents, i traure escrits, i dir, i ser, però després n'hi ha que actuar. Després n'hi ha que actuar i ser eficient en les actuacions. Pues vostès així varen fracassar. I així que ha guanyat, ha sigut la justícia, ha guanyat la família de Cristian, que puc dir i ser nom públicament, perquè sa mare ens dona permís per a què ho digam, sa mare ens dona permís per a què ho digam. La justícia ha fallat en favor de Cristian perquè se'l torni a escolaritzar en el col·legi Reis Catòlics. Així que no se fiquen tants galons, pare ja de ficar-se galons, i a l'hora de ser eficients en les seues polítiques i en els seus càrrecs, ho fan. I si no són capaços de fer-ho, pues ja saben, se dediquen a altres coses, no a la política. Sinó que menys ficar-se galons i menys vindre en paperets així, i més eficiència i actuació. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Sí, senyor Navarro. No sempre que la justícia hace sentències, la ciutadania gana. Nosotros desde aquí apoyamos al Colegio Público de Reyes Católicos, a su profesorado, a su AMPA y a las decisiones que en beneficio de los niños toman día a día, gracias a informes de sus técnicos, de sus psicólogos y de especialistas de la propia Consejería de Educación. Y el centro, como funcionario, no hace más que plantear la mejor salida que ve para sus alumnos. Y a veces los padres lo pueden entender mejor o peor. La justicia lo puede entender mejor o peor y sentencia de una manera u otra. Nosotros seguiremos apoyando a esos profesionales. Muchas gracias. A pesar de lo que diga la justicia. Muchas gracias. ¿Alguna intervención, señora Raquel? Disculparme un poco, sí, un momento, por favor, por una cuestión de orden. ¿Vas a defender tú el punto? Sí. Vale, te lo digo porque si no habla una u otra. ¿Lo defiende usted, señora Sánchez? Sí. Sí, el CEAFE en concret són els professionals per a més informació d'un regidor que porta així ja unes quantes legislatures i encara no coneix els serveis de l'Ajuntament. El CEAFE no tracta a xiquets amb necessitats educatives especials, com poden ser els xiquets amb autisme. Això ho fan doncs, equips psicopedagògics de les escoles i també el nostre gabinet psicològic municipal. El CEAFI tracta famílies, fa teràpia en famílies i en xiquets amb una sèrie de problemàtiques sociofamiliars, no sempre lligades a problemes d'aprenentatge o problemes més propis del desenvolupament del xiquet. És una qüestió més social. Voldria concretar, i jo no crec que no deguem entrar a treure a la palestra un cas concret,
sí que vull destacar pues, el gran esforç que s'ha fet en disposar d'una aula de comunicació i llenguatge. No és només un sol cas d'autisme el que hem tingut, en el que portem de legislatura pues, en són ja 12 xiquets i xiquetes que estan escolaritzats en diferents aules TIL. I la veritat és que en tots els casos pues, han seguit els informes psicopedagògics, vale, dels professionals de la Conselleria d'Educació, que són els que estan autoritzats per a poder diagnosticar a cada xiquet i xiqueta la seva problemàtica i la seva mesura. I sempre se pensa en la millor solució contrastada per els professionals o la millor escolarització per al xiquet i la xiqueta. No té per què coincidir en allò que la família creu que és el millor per al seu fill o filla. I després la justícia, pues, en aquest cas, ha decidit posar-se un poc de costat d'un dret fonamental, que és el dret a la inclusió, però en aquest cas no s'ha atès l'informe dels professionals o allò que havien decidit. Jo com a regidora d'Educació no em sent qualificada professionalment perquè no soc psicòloga, jo no soc pedagoga, jo no firme cap informe, això ho fan els professionals, que són els que velen per el millor destí per al conjunt de la població escolar del nostre poble i en particular els que tenen pues, problemàtiques. I no vull dir molt més que reiterar el suport a tota la comunitat educativa de Reis Catòlics per el treball que estan fent. Sí que és cert que la inclusió és un repte i en aquest cas pues, tenen tot el suport per a buscar els mitjans i els recursos que per llei sempre ha tingut. Sempre han tingut els xiquets amb aquesta problemàtica que estan escolaritzats en aules ordinàries, en les aules on van la resta dels xiquets i xiquetes, que són les 6 hores de logopeda, les 6 sessions de logopeda, les 6 sessions de pedagogia terapèutica, que també les tenen, i l'acompanyament de l'educador. Li assegure que jo estic molt satisfeta en el treball que s'està fent en l'aula CIL del Patí, on han tingut accés totes les famílies que han volgut fins a completar la ràtio i en particular esta també, i en això jo també me quede tranquil·la que allò que ha de lo que ha pogut dependre de mi ahí he estat. Moltes gràcies. Senyor Vicent. Pues, senyor Navarro, la Conselleria d'Educació se li ha plena la boca d'educació inclusiva i a l'hora de ficar-la en pràctica no ho ha fet. Han eixit en els diaris, s'han fet la foto, tot això que vostè critica de la foto. És que jo el veig a vostè, aquests últims plenos no el reconec. Possiblement n'hi hauria que ficar-li la cadira allí, al costat de l'equip de govern. No el reconec. Tota la legislatura arreant a diestro i siniestro i ara pareix que estiga fent-los el discurs a d'ells. Està defendent les seues postures, quan sap que ha sigut un fracàs per part de la regidoria. Sap de sobre que ha sigut un fracàs. Vostè està ficant en dubte a la justícia? Vostè està ficant en dubte els criteris d'un jutge? Vostè està dient-li al jutge que ha dictaminat la sentència de tornar a escolaritzar el xiquet en la seva escola en apoyos especialitzats que necessite? Vostè està ficant en dubte això? Vostè sap més que un jutge? Tenia que haver-se dedicat a la justícia i no a lo que es dedica. I paren ja de donar discursos. Quan s'equivoquen, reconeguen el fracàs i ja està. I no vinguen a intentar utilitzar paraules tècniques, de manual, perquè són paraules i discursos de manual seus. Fan el favor de reconèixer, mira, van fracassar en el seu moment i ara el jutge diu que vostès van fracassar davant d'un dret fonamental, el de permanèixer escolaritzat en el seu centre ordinari. Era una qüestió d'ordre, senyor alcalde, no estàvem parlant de la contractació d'un CEAFI. Sí, i aquest punt inclusió. Està
inclusió. No li interessa, senyor Melero, que senyor parli d'això, de veritat. Senyor Melero, està acabant ja, Melero. El fracàs i ja està. Senyor Melero, per favor. Però una qüestió de ordre. No. El ordre és el que... Senyor Melero, inclusió... O després agarra la paraula jo i parli... Senyor Melero, parle vostè de lo que tinga que parlar. Estem parlant d'inclusió. Per saber-ho. Ho ha derivat a la inclusió, està parlant d'inclusió, d'un cas puntual, concret, i sabem de lo que està parlant. La senyora regidora ho ha explicat perfectament bé, al igual que el senyor regidor, lo que té que fer la seva història. Claro. Continua vostè parlant. Senyor regidor, acabe vostè, per favor. Quan no n'hi ha... Pienso compost, con ser escarota el galliner, senyor Melero, tranquil, no passa res, la gent s'equivoquem, jo a vegades... No, això és una realitat i és una sentència firme que citen tots els diaris i que a vostès l'han deixat en ridícul. Sí, per les seues maniobres nefastes, vostè l'ha deixat en ridícul ara i l'obliguen un dret a reconèixer un dret fonamental a un xiquet de 5 anys als que vostès no apoyaren per escolaritzar en la seva escola, el de permanecer escolarizado en su centro ordinario con los apoyos especializados necesarios. Una sentencia que vos obliga y que obliga a la conselleria. Cuidao en lo que está diguent vostè. No s'escalote tant, que això és un fracàs de vostès, de no haver sabut respaldar degudament a esta família i a este xiquet. I ara se la tenen que minxar en querelles. Per tant, no s'escaloten tant i sàpiguen reconèixer les coses quan les fan mal, que no passa res. Si al final reconèixer és de savis. El que no pot ser sempre és l'autoritarisme este que porten vostès, que m'enganya o no m'enganya, jo ho he fet bé i punto. I d'ahir no m'aneu a traure. I és el que volia fer reflexionar a vostès. Reflexioneu i ja està, no passa res. Jo he utilitzat un to... Senyor Andrés, ha passat el temps de moltes gràcies. Sí, gràcies, senyor. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Navarro, sí. Un segundo, nada más. Pero no cuando te done la gana. Puedes parlar de lo que te done la gana, pero no cuando te done la gana. De orden para preguntar, según parlar de lo que me da. Más tallat a mí, pero tanto estás... Señor Navarro, por favor. Sí, nosotros apoyaremos la moción y en cuanto a las sentencias de los jueces, las acataremos. Esta y la que no nos guste, incluida esta y las que nos gustan, y entre los informes de los jueces y los informes de los psicólogos y de los técnicos de consellería proponiendo salidas para los niños, me quedo con los informes de los técnicos y de los psicólogos, no del juez. Muchas gracias. Señora Trinidad. A ver, es que me parece tan fuerte que esté hablando usted sin saber... Sin saber, porque si usted se hubiera documentado de esto, seguramente la mitad de las cosas ni las hubiera dicho. Porque lo que ha dicho me parece súper fuerte, o sea, que a este niño no se le ha dejado entrar, por lo que he entendido, ¿no se le ha dejado entrar al centro o no? ¿O qué es lo que no...? ¿Pero qué me está costando? ¿Estaba usted en la puerta? Se lo digo porque yo, como madre de ese colegio, estaba en la puerta. Y eso no fue así, Andrés. O sea, está contando algo que no es cierto, ¿vale? Algo que no es cierto. Y es más, el equipo educativo y docente de ese centro no es que ha estado y está. Al 100% no, al 200% con esa familia. Y nosotros igual, lo que han necesitado lo han tenido. Pero no todo lo que dice Antonio, no todas las sentencias son justas. Se lo digo así de claro. Muchas gracias, señora regidora. ¿Vol acabar usted, señora Sánchez? No. Ella agarra el seu torn de paraula... en el seu grup polític. Deixeu-me, per favor, que duga jo el plenari, que així pareix al final que tots volen ficar. Jo he preguntat per qüestió, he dit, qui defen la moció? La defen vostè? Acabe vostè, senyora Raquel. La moció és de la meva companya Trini, que és la regidora competent del SEAFI. Ah, vale, no passa res. Nosaltres treballem colze a colze i no n'hi ha ningú problema. No n'hi ha ningú problema. La tanque jo dient que crec que la satisfacció més gran que m'emportaré del meu pas com a regidora d'Educació és haver creat l'aula CIL, és una aula de comunicació i llenguatge amb especialistes professionals, especialistes a temps complet, que fan possible la inclusió en l'aula ordinària de manera progressiva i crec que és la millor eina que se li pot posar avui en dia a disposició d'una família
en este poble i en tots els municipis que tenen el privilegi de comptar amb aquest recurs. Només atén a 8 xiquets i n'hi ha 3 professionals, un pedagog especialitzat en autisme, una logopeda especialitzada en autisme i un educador a temps complet que els ensenya els hàbits, perquè la complexitat d'aquests xiquets és que tenen un gran problema de comunicació i n'hi ha que començar a ensenyar-los a través d'imatges tot des del control dels esfínters, el menjar, i requereixen una dedicació plena. Que me consta que l'escola Reis Catòlics s'atén al màxim tant com poden a la xiqueta i al xiquet amb autisme que estan escolaritzats allí, amb inclusió plena i amb els recursos de què disposen, que són les sessions que establís l'ESPE, el Servei Psicopedagògic Homologat i Col·legiat de la Conselleria d'Educació. Sols dir que l'aula CIL per a mi ha sigut la unitat, l'aula més important que hem rebut, inclús més important que l'aula de 2 anys, que per a mi també va ser molt significativa, precisament perquè sí que és un recurs molt poderós per a la inclusió, per a poder possibilitar la comunicació des de la primera infància i després poder garantir aquesta inclusió progressiva en l'aula ordinària. Sols per acabar, pues, dir que del que estem parlant és el SEAFI, que és una qüestió molt diferent. És un servei d'atenció a famílies, a infants i adolescents per a que puguen reconduir les seues problemàtiques familiars i també pues, millorar les conductes de seus fills i filles pues, a través d'una psicòloga i d'una treballadora social. És, per cert, un servei que al nostre poble funciona molt bé, en perfecta coordinació amb els centres educatius, el centre de salut, el gabinet psicopedagògic, l'equip social base i els educadors. I ara el que estem demanant és a la Conselleria de Polítiques Inclusives que ens amplie la dedicació de la treballadora social que està a temps parcial a temps complet. I esperem pues que ens contesten favorablement. Moltes gràcies, senyora regidora. Mire, i a mi, com dient antes, a no te res que bueno el punt, pues me país de categoria que vaig a treure perquè aprofite ara este punt per a donar-li l'enhorabona a la regidora d'Educació per tota la feina i tota la tasca que fa diària i tot el que ha aconseguit durant aquesta legislatura, que no és poc, que és una aula per a xiquets de 2 anys que poden anar gratuïtament i més que ne podrem fer en un futur, i també per l'aula CIL, que és per a xiquets d'educació especial. Per tant, moltes gràcies per haver l'oportunitat de poder dir-li a la senyora regidora que enhorabona per tota la feina que fa vostè. No li va dir vostè, no li va dir vostè que dimitisca, senyor alcalde. No, al contrari. Està el seu equip de govern. Al contrari, no, al contrari. Enhorabona, senyora Sánchez. Senyora Sánchez, enhorabona per tota la tasca que està fent per este poble en educació. Vostè està en les antípodes. Les antípodes del seu partit, Sánchez. Senyora... No, estic parlant jo, senyor. Normal, senyor Andrés, senyor Andrés. No, si jo que no espere de vostè és que felicitació, senyora perquè Sánchez. La veritat és que se me ficarien els pèls de punta. Senyora de vostè Sánchez. No espere cap felicitació ni ganes, perquè ideològicament estem tan junts i com a persones, intel·lectualment, vostè ha demostrat estar en este plenari tan sans i no tindre ni idea de, ni del funcionament senyora bàsic, Sánchez, vale. Que m'alegre de que vostè me demanara la dimissió. Claro. Senyora Sánchez, senyor Andrés, d'acord? S'ha quedat tot meridianament clar. Anem a passar a la votació. Vots a favor? Per unanimitat. ...3.4, donar compte al requeriment Ministeri d'Hisenda sobre adopció de mesures per la correcció, incompliments, magnituds resultants de la rendició, informes, seguiment, pla d'ajust, quart trimestre 2017. Alguna pregunta? Bueno, ho dic perquè en la comissió informativa calcule que ho explicaríem. Senyora interventora, vale, sí. Senyor regidor, pregunte vostè si vol. Sí, suponemos que en parte es debido a esto, por lo cual no tenemos los presupuestos. No tiene nada que ver. Pues entonces elimino la pregunta. Es decir, no han prestado los presupuestos ustedes y ya está. Es decir, que esto no tiene nada que ver con los presupuestos. Es decir, la petición y el traslado, esperar, no. Señora interventora, ¿quiere usted explicar el punto este? ¿Requiere explicación? ¿Vuelvo usted?
Pues parle vostè. Però no, no és la intenció matisar un informe tècnic, evidentment, perquè no és, la veritat és que això és tècnic, no és. Sí que se va donar explicacions en la comissió informativa del perquè no estan els pressupostos, i és per una qüestió de que preferim acabar i liquidar tot el que siguin inversions per veure com se va executar la resta de partides per l'any que ve, per a no tindre que estar fent obres a última hora, per a no tindre que emprenyar a la futura corporació en coses que se deixen estes, estem acabant i de més. Això, junt a la nova llei de contractes, pues, està dificultant-ho, bàsicament. Però la intenció és presentar-lo, evidentment, i aprovar-lo i continuar en ell. El que aquest informe ve a dir és una valoració que fa la interventora d'un requeriment del Ministeri, diguent que les magnituds del pressupost que se van consolidant cada vegada són millors, que per tant l'escenari se va complint. Bueno, i en aquest informe pues, n'hi ha coses molt curioses, com per exemple que l'objectiu de pagar a 30 dies està cada vegada més a prop, pues, possible que este trimestre consigam, cosa que fa dos anys era impensable, que se van complint, que tenim un remanent positiu de tesoreria cada any i que, bueno, pues que a més estem en disposició, tam, com diguem en la comissió informativa, d'anticipar el pagament del préstec este que està arrastrant el Ministeri des de l'any 2008-2009 per a eliminar el pla d'ajust i qualsevol altra conseqüència que ens donaria molta més llibertat. No se podia eliminar, a partir d'ara veu que sí, que ha canviat el criteri, i la intenció sí, és utilitzar el remanent positiu de tesoreria per a poder liquidar-ho i anar lliberant-se de coses. És a dir, estabilitat pressupostària, pagar a 30 dies o a més de, menys de 30 dies, llevar-se el pla d'ajust, pues, això seria ja un èxit per a esta corporació i un motiu d'alegria perquè la nova corporació, la que tinga que entrar d'ací 5 o 6 mesos, quan els ciutadans trien, entre unes condicions evidentment molt més favorables i amb una perspectiva molt més millor. Alguna pregunta? Vale, doncs ja s'ha donat compte. Passem al següent punt. 3.5, subvencions nominatives a ajudes músics locals 2018, concessió. Alguna pregunta? Passem a votar el punt. Intervencions? Sí, senyor Fuster. Sí, gràcies. Me voldria intervindre breument per donar-li un poc del sentit al vot. I el vot va ser com va ser l'any passat. L'any passat va succeir el mateix, li varen subvencionar a dos músics. L'any passat es varen queixar perquè no s'havia fet un concurs o algo per a que pogueren optar tots els músics de Silla i que no s'haguera donar en concret a dit a dos, merescut, no dic que no, però se van entendre que es tindre perquè en el que era el procés no estaven d'acord, aunque siguen en els músics. I ara torna a passar el mateix, ja ho comentarem en la comissió, s'ha passat el temps, se'ls ha vengut damunt, i ha arribat el mateix. Ens varen dir que sí que volien fer aquest concurs, que volien ajudar a tot el tema de la música en Silla, en edició de CDs, i se les ha tirat el temps i han tingut que tornar a donar-ho a dit a dos més. Que estem d'acord perfectament, els dos els han vist, fantàstic, els ajuden, és promoció de la cultura, promoció de la música de Silla, però seguim pensant que hauria de ser com marca així l'article, no? El procediment ordinari de concessió de subvencions es tramitarà en règim de concurrència competitiva, que després diu que pot ser de la manera que s'ha fet, que és legal, que és correcte, però que no és el més adequat, i per això s'abstindrem. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyor regidor. Sí, no, simplement dir que evidentment arrepleguem la crítica quan la crítica és constructiva, i esperem que per l'any que ve puguem fer aquestes bases. També estem oberts a qualsevol proposta per a veure de quina manera pues, són els criteris d'una manera que podríem establir. També he de dir que no ens costa que en aquests moments cap proposta de cap músic del nostre poble s'ha quedat fora. Hem arreplegat i hem obert les portes d'aquest Ajuntament i principalment de la Regidoria de Cultura per a impulsar qualsevol iniciativa en l'àmbit local, però jo crec que un poquet de la seva línia, una vegada ja hem passat aquests 4 anys, hem treballat des de l'objectiu d'impulsar la música en l'àmbit nostre local, pues tenim aquesta assignatura pendent, tal com vaig reconèixer en la mateixa comissió. O sigui que, evidentment, arrepleguem la crítica i esperem que per a l'any que ve puguem fer aquestes bases, estem obertes
a replegar propostes, perquè sí que és de veres que buscar que d'alguna manera els criteris estiguin consensuats. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem a votar el punt, si vos pareix bé. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? ¿Has anotado bien? 3.6, Ratxolar, reinici de obres d'urbanització. Vol vostè fer una explicació, Somera? Alguna pregunta? Alguna intervenció? Senyor Navarro? Sí, a falta de la documentació que pedimos a la Comissió Informativa, supongo que és lunes, martes, miércoles trabajamos, el jueves es el pleno, pasaremos después, ya que no se nos ha podido enviar. Nosotros votaremos en contra y explicamos el por qué vamos a votar en contra de la propuesta, porque en todos los procesos del PAI y del Ratxolar, cuando se han planteado, uno de los objetivos que se tenían era el paso subterráneo para nosotros, y nosotros no hemos hecho los proyectos, ni aprobamos aquel PAI, ni se nos ocurrió. Estábamos en contra de la ubicación, por ejemplo, del parque y haberlo modificado, cosa que se lleva al otro extremo y no este, pero bueno, eran las circunstancias las que había que aprobar o las que se nos dio a conocer de aquel PAI. Y ya digo, nos parecía absurdo lo del parque al otro extremo, en vez de estar al lado de las viviendas y demás o en el centro. Y nos parecía que ahora, cuando se hacía el planteamiento, pedía la suspensión temporal, nosotros no tuvimos inconveniente en votarlo a favor, pero si la suspensión, el alzamiento de la suspensión supone la modificación de ese paso para convertirlo en una pasarela por encima de las vías del tren. Por encima de las vías. Per favor, un poc de respecte al regidor que està parlant. Bueno, senyor regidor, ells jo crec que s'estan riguent, jo no sé de què estan riguent, vostè tampoc sap de què estan riguent, deixe-los que se riguen a gust i que la vida no té que ser tot plorar. Deixe, per favor, parlar, senyor regidor. Senyor Antonio Navarro, per favor, continuï. Sí, preguntar-me en la comissió informativa si ese canvi tenia que passar pel plenari, se'ns va contestar que és una qüestió de Junta de Govern, per tant, l'únic àmbit en el que jo com a regidor puc actuar és este i manifestar, lògicament, que estem en contra d'aquest canvi, doncs és en aquest i per això votarem en contra. Nosaltres no estem a favor de la passarel·la i estem a favor del pas subterrani. Moltes gràcies, senyor Navarro. Alguna intervenció més? Senyor regidor, vol vostè contestar-li a senyor Navarro? Bueno, contestar-li no, ella ha dit el per què va votar. Bueno, simplemente, evidentemente, en estos momentos nosotros no podemos afectar a cualquier medida que suponga modificar una reparcelación que ya se realizó en su momento. Esa reparcelación, como consecuencia de un planeamiento parcial, ya establecía en su momento, yo creo que estaríamos hablando aproximadamente del 2004, incluso previo al 2004, en el 2000 se desarrolló a través de ese instrumento de planeamiento pues toda una serie de alineaciones y distribución de parcelas y de equipamientos, en este caso el equipamiento del parque, que yo creo que va a ser uno de los parques más grandes que va a tener este municipio, pues tiene la ubicación que yo creo sinceramente que le corresponde, porque de la otra manera sería un equipamiento educativo el que estaríamos alejando del municipio, y es el equipamiento en este sentido el que vamos a tener en la otra parte. Por tanto, creo que debatir en este momento con respecto al tema de la ubicación del parque, que yo creo que ya salió en un pleno del anterior mandato, pues no es ya el objeto. Y evidentemente, con respecto al tema del diseño de la urbanización, nosotros sí que hemos condicionado un rediseño de esa urbanización y concretamente en el parque, buscando una serie de equipamientos que tendrá una zona canina como consecuencia de demandas también que se producen, pues bloques residenciales próximos a ese parque, al cual a muchos de esos propietarios se les vendió la vivienda diciendo que enfrente iban a tener un gran parque y que continuamente lo han venido reclamando, pues van a tener un gran parque con una zona canina, con unas especies arbóreas en coordinación con el criterio del servicio y de la Concejalía de Jardinería
pues que responden a un criterio más autóctono y propio del ámbito en el cual nosotros nos encontramos. Y evidentemente también pues hemos actuado con esa solución que habías con respecto al tema inicialmente del proyecto de urbanización del paso inferior. La propuesta inicial que había encima de la mesa es que el agente urbanizador no quería ejecutarlo a ese paso inferior. Y son muchas las reuniones las que por parte de este ayuntamiento se ha tenido y se ha defendido en todo momento, siempre por activa o por pasiva, que no íbamos a renunciar a una conexión más que diese más transparencia en este sentido. Lo que sí que es cierto que hemos analizado los condicionantes. Y los condicionantes, uno ha sido pues el pronunciamiento de Adif, en el cual técnicamente se pronuncian no informando de manera favorable la ejecución de ese paso inferior. Y además, también un poco viendo la experiencia que en su momento, y creo que si no recuerdo mal, fueron sucesos que se produjeron en este caso en el mandato cuando estaba Serafín como alcalde, donde como consecuencia de un episodio de lluvia importante, los tres pasos inferiores quedaron realmente anegados y realmente la comunicación de una parte del municipio con la otra quedó realmente, fue físicamente imposible. Y una de las quejas importantes que se produjeron era cómo una parte de la policía que estaba ubicada al otro lado no podía atender determinados servicios que se estaban requiriendo. Entonces, nosotros ese condicionante sí que para nosotros ha sido importante para estudiar otras alternativas. Evidentemente, hemos impuesto condiciones de accesibilidad y esa pasarela estará complementada con un ascensor a cada lado, de manera que cualquier vecino podrá hacer uso sin ningún tipo de impedimento en cuanto a accesibilidad. Los pasos inferiores, por proximidad, tenemos el que existe en el paso inferior de la Guardia Civil de la propia Avenida Albufera. Por tanto, esa transparencia a través de los pasos inferiores también existe y creemos, sinceramente, que es la mejor solución. Y el diseño por el que se ha optado es un diseño con una calidad importante que se integre realmente en el diseño del ámbito urbano. Muchas gracias. Muchas gracias, señor regidor. Queda claro, ¿no? ¿Voy a favor? ¿Voy en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Bueno, pues lo que son los puntos ordinarios de este plenario se han acabado. I com és un plenari extraordinari, no duguem ningun punt, com és obvi, fora de la convocatòria. Ara passem a precs i preguntes dels senyors regidors i regidores. Senyor Andrés. Pues no tinc ningun prec ni ninguna pregunta, però sí felicitaré als veïns de Silla i a les veïnes de Silla d'estos Nadals, d'estes festes nadalenques, i recordar-los que celebrem aquestes festes en memòria de la cristiandat, no? Que és part de la nostra cultura i de la nostra història. Res més, desitjar-los el millor per al proper any 2019 i sobretot salut. Bon Nadal. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Volia també felicitar les festes a tots els veïns de Silla i que puguen disfrutar-ho en la família i que l'any que ve siga millor que este. I sí que volia fer una pregunta. I era, m'imagino que el mes que ve, l'any que ve, tindrem el pressupost. La pregunta és molt senzilla. Presentem esmenes al pressupost? Perquè l'any passat en presentàrem, la majoria ens les tombàrem perquè diu que ja anaven a fer-ho i al final tampoc s'han fet. Entonces, si volen que en presentem-ho directament, ja ni presentem res, perquè si ens les aproven no se fan i si no ens les aproven tampoc, doncs això és una pregunta. No, però anem a veure, el tema és molt senzill, senyor Fuster, quan tenies que el pressupost presenta les esmenes, si li dona la gana es presenta, si no, no les presenta, vull dir, i jo estaré en el dret d'acceptar-les o no acceptar-les, ni més ni menys, és a dir, és que està parlant vostè del sexe dels àngels, doncs no sé si són mascles o femelles, ja ho veurem, no?, cada un que consideri, però per almenys quan tinc el pressupost, el passarem en temps i forma, com sempre hem fet en els tres anteriors pressupostos, i vostè faci el que tingui que fer, no vaig a dir jo si he de presentar esmenes o no, evidentment, no?, si vol li ho dic. Presentar-les si dona la gana, però no sé, és una qüestió que no l'entenc, de veres.
Moltes gràcies. Sí? Senyor Valentín? Sí, con respecto un poco, porque a veces se deja velar como que no recogemos en ningún momento las propuestas o mociones que a veces la oposición hace. Recordarle que en este momento las obras del paso inferior de, que existen en la Guardia Civil ya se han realizado, del muro, en este caso, del Caravista, y hubo una propuesta por parte de su grupo de alguna manera pues garantizar y mejorar la seguridad, en este caso de la barandilla, y se recogió y se ha realizado. Muchas gracias. Señor Navarro, ya felicitado antes, ¿eh? Ya, pero por reiterar la felicitación. No vaya a ser que el que estaba... Si el que estaba al principio ya no está, y el que está ahora ya no está. Es una cuestión de aprovechar dos times. Mira. Claro, efectivamente. Bueno, reiterarle las felicitaciones de Nadal a nuestros veïns y veïnes y desecharle un bon any de 2019 a los creyentes, a los agnòstics y de todas las religiones, y que disfruten del seu descans, que seguramente estará més ocult. Moltes gràcies. Sí, bueno, tranquil, podeu parlar tots després, esteu tots nerviosos esta nit. Vos vaig a donar la paraula a tots. Anem a ser repetitius, però anem a ficar una coletilla més. Desitjar a tots els veïns i veïnes bones festes, que disfruten en les famílies, tot el millor per a l'any que ve, i a banda dels veïns, els companys de la corporació també. Els altres companys que no... Són veïns, però també companys. Bon Nadal a tots i el millor per l'any que ve i res. Moltes gràcies. Senyor mestre, vostè vol agarrar la paraula? Per a què? Per a felicitar les bons Nadals a tot el món. Jo pense que podríem fer una declaració conjunta, acabem este ple abans de Nadal, mos posem tots ahí de peu i fem tots bon Nadal i mos despedim aixina, i entonces queda tot més, perquè si anem repetint tot les... Bueno, en fi. Senyora Sánchez. En definitiva, bon Nadal. Però quedaria molt coreogràfic, no? Quedaria fantàstic. Aixina tots, en llumenetes de Nadal i tal. Reiterar les felicitacions, que passen bones festes i que entren amb molta il·lusió l'any nou. Ens veurem i així estarem per a seguir treballant. Bones festes a totes i a tots. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Valentín, vol vostè agafar la paraula com a portaveu d'Esquerra Unida? Evidentment, senyor alcalde, pensava que no m'anava a donar la paraula. Simplement, pues això, donar-les bones festes i feliç any nou per a tots els nostres veïns i veïnes, i també per a tots els membres de la corporació, la gent que normalment s'acompanya en els plenaris, i les nostres, la secretària, la nostra interventora, que també de manera molt sacrificada a vegades tenen que fer un esforç per estar així. Moltes gràcies. Anem ampliant ja, regidor, secretària, interventora, el càmera. Senyora regidora, vostè volia agafar la paraula per a comentar algo que per al·lusions, me di abans. Exacto, me sabe mal cortar este momento, que he visto que... Pero por al·lusions, decirle que nos ha señalado como maleducadas, aquí el único maleducado es usted, que es el que interrumpe constantemente, y a mí no me vuelva a llamar la atención, a mí no me vuelva a llamar la atención así, ¿vale? Porque un día me río yo y usted se ríe 300 millones de veces, y el único que ha interrumpido el pleno y diariamente lo hace es usted. Es un sinvergüenza. ¿Y saben lo que le digo? Que felices fiestas. Muy felices fiestas. Es un irrespetuoso, es un irrespetuoso, que lo sepa. La sinvergüenza de usted tendría que dimitir y no cobrar ni un mes más. Vale, continuamos con las felicitaciones. Mejor, ¿verdad? Usted también, señor alcalde, yo también. Bueno, yo también voy a donar las buenas festas a todos los veïns y veïnes de Silla y un proper any 2019. I a la vegada també vull recordar a tots que el dia 28 és Sant Silvestre. Vull veure't a tots allí. Bueno, pues reitero les paraules dels meus companys i companyes. Molt bon Nadal a tota la gent de bé de nostre poble. Molt bona nit i paga casa a sopar.